A pocs quilòmetres de Morella es troba el jaciment paleontològic del Mas de Romeu, un dels punts on es treballa per a rescatar restes dels dinosaures de l'antiguitat. Una de les darreres troballes que s'ha pogut documentar és la d'unes petjades de sauròpode que ara estan a l'espera d'una excavació. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sènia, és divendres 6 de maig. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. Coincidint amb el Dia en Record dels Deportats, Tortosa va inaugurar aquest dijous a la tarda l'exposició Via Crucis en 50 estacions al Centre Cívic de Ferreries, una mostra que recull les il·lustracions que va fer el dibuixant i publicista francès Jean-Bernard Aldebert, que també va estar internat als camps de concentració. No. El Ministeri de Transport ha aprovat la informació pública de les obres del tram Morella-Sud-La Torreta, un dels passos més importants de cara a començar les obres. En properes setmanes es procedirà a formalitzar les expropiacions de terrenys. Avui l'alcalde de Morella ha volgut valorar aquesta novetat. No. Els arrosaires ja ho tenen tot a punt per a començar a inundar els camps enguany, però a causa de les pluges abundants dels últims mesos s'ha endarrerit l'entrada d'aigua un parell de setmanes. Aquest mateix divendres el canal de la dreta de l'Ebre ja ha obert l'aigua i el de l'esquerra ho farà el pròxim dimecres. El Col·legi de Periodistes de les Terres de l'Ebre va lliurar aquest dijous els Premis Micro 2021 en un acte que va comptar amb la presència de la portaveu del govern, Patricia Plaja. El micro obert va recaure en el coordinador de la Unió de Pagesos a les Terres de l'Ebre, Miquel Pinyol, per facilitar la tasca als periodistes. Fins dels treballs paleontològics al jaciment del mas de Romeu en Morella s'han descobert de forma casual petjades fossilitzades d'un sauròpode, un, un herbívor de gran tamany. Tot i que ja es tenen petjades de carnívor i ornitòpode. aquestes són les primeres d'aquest tipus de dinosaure en aparèixer als ports d'un ésser que va habitar la zona fa 126 milions d'anys. A la vora del camí de Xiva es troba el jaciment paleontològic del mas de Romeu un dels punts on es treballa per rescatar restes dels dinosaures de l'antiguitat. Una de les darreres troballes que s'ha pogut documentar és la d'unes petjades de sauròpode. Mentre es portaven a terme treballs relacionats amb un altre exemplar de la mateixa família, s'ha descobert aquestes restes de forma un poc casual. Aquestes petjades se van descobrir l'any passat quan vam estar acabant la campanya d'excavació del lleiximent del Mas de Romeu, en el que vam treure pues, restes de dinosaure molt importants. Recordeu que vam treure pues, Eh, molta informació respecte a un esquelet d'un dinosaure sauròpode. Els sauròpodes són aixòs de, dels colls llargs i aixòs grans animals que vivien en, en el Cretàcic inferior. Bé, eh, pues, eh, en una visita d'un aficionat, a company de nosaltres de, de, de recerca i de tot això, doncs pues, venia en el fill i el fill se va apropar a nosaltres i va dir jo penso que he trobat unes petjades de dinosaure. Vam, vam, anar al lloc on ens va dir ell i efectivament vam veure que es tractaven de petjades de dinosaure. Així, ara s'intentarà realitzar una tasca de neteja en el terreny per intentar trobar noves petjades que puguen existir. Hem sol·licitat permís a la conselleria per a poder netejar tota la, tota la zona on s'han trobat per veure si ha més petjades, estem convençuts que poden haver ne més, no pensem que aquest petit rastre que s'ha trobat sigui l'únic que queda i eh, pues la idea seria netejar tot, tota la zona, tota la superfície d'aquesta calissa eh, calcària que s'ha trobat eh, on estan les petjades i eh, netejar-lo bé per veure que es aparèixer molt més i en més bones condicions. N'hi ha d'interessants, però evidentment, eh, si en trobarem més, doncs, pues, seria molt bo i seria alhora, pues, com dic, posar-lo en valor. Una de les característiques de les petjades de Sauropode és el que es coneix com a rebaba, una marca característica que aquests animals deixaven al trepitjar. Una de les característiques principals d'aquestes petjades dels sauròpodes, els sauròpodes fan unes petjades molt redones i quan, quan eh, l'animal xafava, a l'alçar la, la cama, el fang ese, el pujava per amunt i generava com una espècie de reborde per tot el que és l'estructura de la petjada. Això és el que li diem nosaltres una rebava, que es, es produeix precisament quan el, el fang rebosse la xafada i se quede en aquestes marques molt característiques que en aquest cas se poden veure perfectament. Una vegada finalitzat l'estudi d'aquestes noves restes de dinosaures es buscaran fórmules per a posar en valor aquest patrimoni. Continuem parlant de paleontologia perquè aquests dies ens ha deixat un dels pioners d'aquesta ciència. El morellà Paco Yesté ha mort als 87 anys després d'una vida dedicada a la paleontologia en Morella i comarca, però també per la resta d'Espanya. Durant la seva vida va treballar de tot i sempre amb passió, però la seva gran afició i allò que el va portar a ser conegut i reconegut fou la recerca de restes fòssils en Morella i este es pot considerar el precursor de la paleontologia a Morella, però també a la resta d'Espanya, ja que així sí, a estes terres ell va començar a donar a conèixer al món que Espanya tenia restes de dinosaures i que la seva excavació, extracció i estudi era una tasca científica. Durant anys va aconseguir extraure nombroses peces de gran rellevància i va posar al mapa el poble. Al llarg dels anys ha obtingut diversos reconeixements per la seva tasca, però el que destaca és el que en 2016 l'Ajuntament de Morella li va concedir per reconèixer-li el seu apassionat treball amb la Creu de Santa Llúcia, la màxima distinció de la ciutat. Les il·lustracions del francès Bernard Aldebert recorden l'horror dels camps de concentració amb una exposició a Tortosa. Es tracta de 50 dibuixos que el publicista francès va fer quan va ser alliberat de Mauthausen. Coincidint amb el dia en record als deportats, Tortosa va inaugurar aquest dijous a la tarda l'exposició Via Crucis en 50 estacions al centre cívic de Ferreries. Es tracta d'una mostra que recull les il·lustracions que va fer el dibuixant i publicista francès Jean-Bernard Aldebert, que també va estar internat als camps de concentració i extermini nazis. Gràcies a la seva formació professional de caricaturista i publicista, va il·lustrar un llibre amb 50 dibuixos que evoquen les atrocitats comeses amb les persones recloses. Ho explica Antoni Pardo, el traductor del llibre que recull aquestes il·lustracions. I va aprofitar doncs, la seva facilitat pel dibuix doncs, per quan, després de l'alliberament, doncs, fer 50 esbossos que són la, la, la tripa del llibre, eh, de l'exposició, que després va retocar i va acabar de polir i eh, ja els hi va posar una llegenda al costat explicant cada una de les làmines. Bé, aquest és el llibre. I eh, de lo que es desprèn és que tot això ho va fer eh, per, per una necessitat de que allò es recordés, que ho recordessin les generacions futures, perquè una cosa com aquella no es tornés a reproduir. La regidora de Memòria Històrica, Dolors Bell, ha recordat que fins a 36 tortosins van ser deportats als camps de concentració nazis. I també, evidentment, estem a Tortosa i Tortosa també, desgraciadament, té una xifra per a recordar i és la xifra dels nostres 36 deportats, deportats tortosins també, que la seva majoria també van fer cap al camp de de concentració de, de Mauthausen i, i molts van morir allí o als subcamps de Gusen 1 o Gusen 2. Per tant, eh, també un record eh, per, per tenir-los presents. Així mateix, tant Bel com el primer tinent d'alcalde, Enric Roig, van destacar la importància de la memòria històrica per evitar que tornin a passar aquestes atrocitats més encara en un moment d'auge de l'extrema dreta la memòria històrica ha de formar part no? de, la, de la nostra activitat política i si des del govern municipal de Tortosa hem volgut, amb motiu del dia 5 del dia 5 de maig, portar una exposició per tal de que no tornem a caure en fer allò que va passar i no t'ha tornar a passar més. I a més en un moment com estem avui en dia, tant a Europa com a Espanya, on els partits de l'extrema dreta estan a proclamar proclamant aquestes eh, noves eh, crides a, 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 la ignomínia com, com està passant. No? L'exposició es podrà visitar fins al 23 de maig al Centre Cívic de Ferreries els dilluns, dimecres i divendres de les 11 a la 1 i els dimarts i dijous de les 5 a les 7 de la tarda. La Diputació de Castelló i el Consorci de Bombers han presentat una nova edició de la Setmana de la Prevenció d'Incendis que comptarà amb jornades de portes obertes als parcs i activitats complementàries a escoles de la província. Una pràctica que es recupera després d'haver estat aturada bastant temps per l'afecció de la pandèmia. Amb la fi de la pandèmia de la Covid-19, la Diputació de Castelló i el Consorci de Bombers han recuperat la Setmana de la Prevenció d'Incendis. Aquesta serà la sisena edició d'aquesta iniciativa que pretén conscienciar els més menuts per a minimitzar el risc de foc. Un dels principals objectius és formar els xiquets i xiquetes perquè aprenguin a identificar els factors de risc i puguen adoptar mesures bàsiques de prevenció davant situacions que requerisquen. Se conscienciarà i formarà a los más pequeños en un tema tan fundamental com és la prevenció d'incendios i autoprotecció. En definitiva, queremos especialment las personas más vulnerables, más vulnerables, como los más jóvenes, los mayores y las personas con discapacidad, aprendan con la teoría y la práctica a reconocer los riesgos que se encuentran en su entorno, a adoptar medidas preventivas y a saber cómo actuar adecuadamente ante un incendio. Prevenir es el primer y más importante paso en la ayuda de A Ahora que arriba el estío, momento en el cual el riesgo es multiplica, hay que estar más atentos que mai. Esta semana de la prevención, que como su nombre indica, se trata de prevenir, ¿no? de prevenir incendios, porque nosotros la máxima que tenemos es que el mejor incendio es el que no se produce. Entonces, eh, para que no se produzcan incendios, lo mejor es poner los medios para que, no, que, que el fuego no llegue a nuestra casa, al colegio, al centro comercial, donde sea. Y si se produce, pues saber cómo tenemos que actuar. Eh, para eso trabajamos principalmente con los niños, con niños de, de 8 a 12 años aproximadamente. Que, que son los que luego después llegan a casa y le dicen a sus padres, papá, ¿por qué no tenemos un extintor o por qué no tenemos un detector de humos? Cal recordar que la primera tasca del Servei de Bombers és evitar la creació d'incendis sempre que sigui possible. Per això s'emprenen aquestes iniciatives, ja que l'acció dels ciutadans és fonamental per a mantenir el risc al mínim. La Setmana de la Prevenció comptarà amb les tradicionals jornades de portes obertes als parts de Bombers del Consorci. A mes desenvoluparán acciones de diferentes escuelas de la provincia situadas en Morella, Lucena, Nules, Benicasim y Peñíscola. Este año visitaremos escuelas en Nules, en Lucena, en Peñíscola, Morella, Benicasim y celebraremos esas citas tan consolidadas con las jornadas de puertas abiertas en nuestros parques de bomberos, la feria de prevención de la actividad en el estadio de, de la cerámica. Fins al 15 de maig tindrà lloc les diferents activitats programades dins de la Setmana de la Prevenció, organitzada pel Consorci de Bombers i la Diputació de Castelló. El Ministeri de Transport ha aprovat la informació pública de les obres del tram Morella-Sud-La Torreta, un dels passos més importants de cara a començar les obres. En properes setmanes es procedirà a formalitzar les expropiacions de terrenys. La millora del tram pendent en la Nacional 232 del seu pas per la província de Castelló ha vist esta setmana un nou avanç. El Ministeri de Transport ha aprovat la informació pública del projecte, lo qual permetrà avançar en la resta de tràmits necessaris per a començar els treballs. Amb aquest pas completat, en pròximes setmanes, el Ministeri procedirà a formalitzar les expropiacions del terreny d'este tram des de la Torreta Morella Sud. Una molt bona notícia i, com hem fet també en altres ocasions, pues, eh, informar que quan se produeix que, pues, tot aquest tràmit de les expropiacions, eh, que ja voldrà dir que estem a les portes de, de que l'obra se pugui licitar i que, per tant, puguin haver eh, les obres en marxa, doncs, pues, eh, com no pot ser d'altra manera, doncs destinarem també els espais municipals necessaris per a que el Ministeri i els propietaris afectats doncs, puguen tindre eh, doncs les reunions i, i la formalització no, de tots els documents eh, i de més com han fet en, en altres ocasions. A la vegada que es procedeix a realitzar aquestes expropiacions, els tècnics del Ministeri es troben avançant treballs per a poder licitar les obres el més aviat possible. Este projecte compta un pressupost de 18 milions d'euros i per tant pues, bueno, que ja puguem conèixer eh, pues, ojalà no? dins d'aquest any 2022 inclús pues, la empresa constructora d'aquestes obres. N'hi ha que dir que és un projecte de, de quasi 18 milions d'euros que ja ha a licitació per aquesta eh, quantitat i evidentment no té res a veure la complexitat de l'obra en la que s'està executant en aquests moments en el port de Querol però també és una obra important, n'hi no? ha un, un nou pont per salvar el, el riu eh bergantes, i sobretot pos pues, que tingue eh tot el traçat pues, una moltes menys curves, que sigui molt més segur, molt més amplària. Una de les particularitats d'aquest projecte és que l'actual traçat de la 232 es conservarà com una via de servei per a permetre l'accés a les finques i masos que doncs, és molt interessant per tot l'accés a, a finques, a masos, eh, a les explotacions eh, ramaderes, no? I, i això doncs, també és important per la circulació, per la seguretat de, de, tot, el, de tot el vial. L'altra pota d'aquest gran projecte és l'obra del Port de Querol. En els últims mesos, la crisi de subministrament i combustible ha provocat petits endarreriments, però encara es mira per a poder obrir la carretera aquest estiu. El que ens estan traslladant és que s'està executant molt bé. Sí que és veritat que en els últims eh, mesos, sobretot en mesos de, de finals d'hivern, Pues, també els va afectar el paró que van haver de d'algunes empreses, empreses de, de transport. Això pues, ha afectat el, i ralentit en alguna cosa l'obra, però bueno, estem parlant de poquetes setmanes i que, a més, ara ja estem en la recta final. No? Els viaductes estan a punt d'acabar, el fals túnel també està eh, molt avançat i, per tant, pues, bueno, el calendari és en estiu. No? Esperem que sigui quan més pront. L'Ajuntament de Morella i el Ministeri de Transport treballen conjuntament per a començar quan abans les obres del tram pendent Morella Sud, la Torreta els diners procedents dels fons d'inversions de Terol destinarà en guany més d'un milió d'euros en projectes als consistoris del Matarranya. Un dels municipis que es beneficiarà d'aquesta línia d'ajudes és Vall de Robres, que rebrà 120.000 euros a la creació d'una piscina climatitzada en les seves instal·lacions esportives. Des de fa uns mesos s'està actuant en uns equipaments que podrien estar acabats abans de l'estiu. L'Ajuntament de Vall d'Errores està treballant en la creació d'una piscina climatitzada, un dels projectes estrella d'esta legislatura. En concret, s'està reconvertint la piscina mitjana en una piscina tapada i climatitzada, la qual, una vegada finalitzada, estarà operativa. durante el año La idea es que esté en servicio todo el año y por eso también incluimos unos nuevos vestuarios que conectan directamente con la, con la piscina climatizada para pues, bueno, pues todo el tema porque los que, los que habían de lo que es la piscina de verano eh, tenías que pasar por el, por, una, por la zona que no estaba cubierta y por lo tanto no eran no, no eran, no eran no se podían utilizar. un projecte bastant demandat entre els veïns del poble que de cara a l'hivern baixen a Alcanyís per a fer les activitats aquàtiques o de rehabilitació necessàries. Era un projecte que nosaltres ja des del principi de la legislatura ens ho plantejàvem, era un dels projectes que, que dèiem que si, bueno, pues si teníem capacitat i al final podíem fer era un dels nostres objectius, perquè era una cosa que sí que veiem que la gent ens demandava, que pues, pues, teníamos muchos usuarios vecinos de aquí de Valderrobres que decían que se tenían que desplazar al Cañiz, a la, a la piscina climatizada de allí, unos por, bueno, pues por, por la práctica del deporte, otros también por recomendaciones eh, sanitarias en temas de rehabilitación. En total, l'Ajuntament invertirà 680.000 euros en la creació d'esta piscina climatitzada, la qual ha rebut dos ajudes procedents del FITE. ...la inversión son 680.000 euros... Por lo, que ha, ...por lo que se ha adjudicado... ...y tenemos eh, dos, eh, dos fondos de inversiones... ...por valor de 120 cada uno... ...tenemos 240.000 que nos da el Gobierno de Aragón... ...y 144.000 de, del Plan de Obras y Servicios... De, ...de Diputación Provincial... ...entonces, pues bueno, pues estamos hablando de... ...300, unos 380.000 euros... ...es lo que tenemos de subvención y... El, eh, y los otros 300.000 pues bueno, los vamos a utilizar con, con los eh, de fondos propios. La previsió del consistori és tindre les obres acabades per a aquest estiu. En el cas que les obres se demoraren, la temporada de piscina d'aquest estiu se limitarà a l'ús de la piscina gran i la piscina menuda que hi ha a la zona deportiva de Valderrobrés. La Federació de l'Ebre d'Esquerra Republicana ha celebrat avui la reunió de la coordinadora institucional. En ella s'hi ha tractat un tema monogràfic, la marca Reserva de la Biosfera. Els republicans han volgut compartir el projecte amb els càrrecs electes del territori per tal de fer-lo gran. Des d'Esquerra volen continuar potenciant la marca i han anunciat que en guany s'han aconseguit un salt qualitatiu de finançament gràcies a les subvencions, diuen, de la Generalitat. El president del Copate, Xavier Faura, l'ens que gestiona la marca, ha dit que en els pròxims mesos s'anunciaran noves accions de la reserva de la biosfera. A la vegada, ara entrem en la segona fase, que és la fase de concreció de l'impuls d'aquesta marca, Reserva de la Biosfera Terres de l'Ebre, com una marca que, que ha de ser, insisteixo, representativa de tots els productes del territori i això concretarem en tot un seguit d'accions que les anirem a donar a conèixer a partir del moment en què puguem, que expliquem com, com serà el pla de marca. No? De tal manera que ara ja comencem, ja amb, amb fet la, la prèvia, que era aconseguir el finançament, definir exactament el contingut de la marca i ara el que fem és iniciar una nova etapa de concreció d'accions concretes per a que els diferents productors que estan afiliats a la marca Reserva de la Biosfera veuen, noten, tinguin aquella sensació de que mereix la pena la marca i que per tant els seus productes incrementen el seu valor afegit. Els arrosaires ja ho tenen tot a punt per a començar a inundar els camps. Enguany, però, a causa de les pluges abundants dels últims mesos, s'han endarrerit l'entrada d'aigua un parell de setmanes. Aquest mateix divendres el canal de la dreta de l'Ebre ja ha obert l'aigua i el de l'esquerra ho farà el pròxim dimecres. Tot i això, les comunitats de regants han vist com aquest any s'han multiplicat els costos de l'energia i ara ja estan implementant solucions sostenibles per a poder abaixar la factura de la llum. La campanya d'inundació dels camps d'arròs del Delta de l'Ebre s'ha hagut unes dues setmanes a causa de les pluges de la primavera. Ara que els camps ja estan secs, han pogut entrar les màquines per a preparar-los i demà ja se podran començar a obrir d'aigua. Este mateix divendres, el canal de la dreta de l'Ebre ja ha començat a portar aigua. Els primers camps en inunda serà a la zona de l'illa de riu. Perquè la primavera ha sigut molt plujosa, llavors els camps no han estat inundats molt de temps o enfangats i no han pogut entrar en els tractors a, a a nivellar, a fer cordons, a, a llaurar i a fer les labors habituals per a deixar la terra esponjosa i preparada per a poder eh, que després la sembra sigui efectiva i la germinació sigui bona. La climatologia no ha acompanyat, ha plogut molt als moments de fer les feines i s'ha retrasat tot. I ara, pues, claro, l'aigua li costa més portar l'aigua perquè les feines no estan acabades de, no acabades de fer. Però aquest retras de dos setmanes podria no afectar el gra de l'arròs si fa la calor necessària durant l'estiu. S'atraçarà una mica, però normalment, si l'estiu és calorós, l'arròs avança i la vegetació va més a pressa. I llavors, a vegades, si ara, per exemple, retrassem 20 dies, potser en 10 dies de retras ja haurem recuperat el que és el període vegetatiu de la planta. Però enguany la factura de la llum també ha afectat els regants. La comunitat de la dreta de l'Ebre s'ha vist obligada a buscar solucions per a poder baixar els costos de l'energia afectat moltíssim, com a tothom, però claro, com que nosaltres utilitzem uh, per a traure l'aigua del, del, dels camps eh, uh, molta energia a base de, bom, de bombejos, que veníem a gastar sobre 350-400.000 euros a l'any en, en electricitat, en guany se n'han anat quasi a 550 euros, o, o 6, 580. Però així tot hem aconseguit utilitzar, per exemple, un 10% menys d'energia, i en canvi hem pagat doncs, 180.000 euros o 200.000 euros més de, en, treu, en en cost. No? A l'EMI del Tadre l'inici de la campanya acabarà entre el 15 i el 16 de maig a la zona de la Ràpita i a l'EMI del Tescarra la data prevista per a soltar les aigües és el dimecres 11 de maig i l'operació se farà en una única fase. Més de 1.500 alumnes de primer d'educació primària de les quatre comarques de les Terres de l'Ebre han participat en les darreres setmanes en les activitats per commemorar el Dia Mundial de la Higiene de Mans organitzades anualment per l'ICS Terres de l'Ebre en col·laboració amb els serveis territorials d'educació. Les activitats han consistit en uns tallers interactius en què els participants han mostrat els seus dots artístics creant dibuixos, escultures o poemes, entre altres actualment exposades en diversos centres sanitaris. Just aquest dijous, dia de l'efemèride, s'ha celebrat un acte simultani a les quatre comarques per entregar obsequis als guanyadors del concurs. Ja fa deu anys no, que fem aquest taller interactiu a les escoles de primària, primer de primària, en col·laboració amb educació, i consisteix en, a través d'un taller interactiu, no? Eh, fomentar la higiene de mans i, ensenyar, i re, reforçar el que ja eh, és una norma d'higiene bàsica no? que ensenyem als nens sempre, des de que, anem, des de que són molt petits. No? És una col·laboració que tenim amb Salut, eh, de la qual n estem molt contents perquè pensem que és d'esta manera que els xiquets i xiquetes poden saber eh, pues una mica més de, de que la necessitat de rentar-se les mans, de lo important que és, i més ara, després d'aquests dos anys que hem passat, no? que hem après tots a rentar-nos les mans, però pensem que és un acte encara molt necessari i que s'ha de fer cada any. No hem d'oblidar que un dels factors principals per on es poden propagar les infeccions és a través de les mans. Per això eh, aquesta, la importància d'aquesta jornada per recordar, sobretot tant personal sanitari com personal no sanitari, a la població en general de la importància que té aquesta higiene diària i constant de les mans. Miquel Pinyol i Anab han estat guardonats amb els Premis Micro 2021 que atorga cada any el Col·legi de Periodistes de les Terres de l'Ebre aquelles persones o institucions que faciliten la tasca definitiva o bé la dificulten. L'acte va comptar amb la presència de la portaveu del govern, Patricia Plaja. El Col·legi de Periodistes de les Terres de l'Ebre va lliurar aquest dijous els Premis Micro 2021 en un acte que va comptar amb la presència de la portaveu del govern, Patricia Plaja. El micro obert va recaure en el coordinador de la Unió de Pagesos a les Terres de l'Ebre, Miquel Pinyol, per facilitar la tasca als periodistes. Me sento, me sento content no? perquè l'agricultura i la, la ramaderia pues, estigui al punt d'atenció de, de, de les nostres terres i si pot ser més enllà també. D'una part trist, no? perquè com dius tu, és, es m'heu vingut a buscar i hem, i hem parlat moltes vegades per notícies que, que han sigut dolentes. Clar, i degut a, bueno, a les inclemències que tenim sovint al temps i coses que ens passen, pues per desgràcia ens toca sortir més per constar, constar, coses no tan bones i, i, i menys, de, menys de bones i més de dolentes el micro tancat i, per tant, el toc d'atenció a aquelles persones o institucions que no dificulten o no interfereixen en el treball periodístic es va atorgar a l'associació nuclear Asco Vandellós. Com a NAF ens prenem el premi, tal com se'ns ha dit, hi ha un concepte, quan vaig començar a treballar al món dels nuclears, ja fa uns quants anys, que m'agrada molt del món de la indústria nuclear, que és el de lliçons apreses, que ve a ser una mica això, de prendre nota. Per tant, en aquest cas, el que fem eh, Difícilment nosaltres ens emportarem en l'obert, perquè som un sector complicat. No sempre expliquem, no sempre podem explicar, però és igual, en prenem nota, eh, millorarem en el possible. També es va fer una entrega del microdourat al veterà periodista riberenc, Joan Launes, per la seva trajectòria periodística és el reconeixement en una trajectòria professional que ja s'ha comentat i ja s'ha dit, que va començar als anys 70 i en la qual durant aquests, durant aquests anys hi ha hagut un camí dins del món de la informació i dins del món de la comunicació. La majoria d'ells ha sigut en ràdio, a Ràdio Mora d'Ebre, actualment a la cadena, cadena CERN. No? un camí que no, no hauria pogut ser possible sense el suport i el recolzament moltes vegades dels companys els que m'he trobat durant, durant aquests anys. No? Ells d'alguna manera també m'han ajudat a continuar en aquest, en aquest camí, no? en la, en la informació. Una informació que va començar en uns moments molt complicats i molt difícils, que actualment també no diria que sigui fàcil, no? però bueno, eh, en la qual han fet molt periodisme molt periodisme de carrer, molt periodisme d'investigació, molt, molt periodisme de contrastar la informació d'alguna manera i sobretot treballar en l'objectivitat. Després de l'entrega dels premis, va tenir lloc una conversa amb la portaveu del govern, qui va destacar que s'hagi atorgat el micro a la Unió de Pagesos just en el moment de l'estrena de la pel·lícula Alcarràs molt sorpresa que el premi l'hagi guanyat, el premi microobert, precisament el Miquel Pinyol, d'Unió de, de, de Pagesos, coincidint amb, amb l'estrena de la pel·lícula El Carràs, no? que posa en valor, ell ho deia en el seu discurs, que tots tinguessin present a l'àmbit polític, en l'àmbit social, la importància de la, de la pagesia i coincideix, no pot ser de, més actualitat, perfectament amb el missatge de, del Carràs, no? la importància de cuidar eh, la terra i la, i la seva gent. El Club Deportiu Tortosa buscarà seguir amb la bona dinàmica de resultats davant el Redis, líder del play-off d'ascens a Primera Catalana. El partit es disputarà a l'Estadi Municipal Josep Otero el diumenge a les 7 de la vesprada. El Club Deportiu Tortosa buscarà seguir amb la bona dinàmica de resultats davant el Redis, líder del play-off d'ascens a Primera Catalana. El partit es disputarà a l'Estadi Municipal Josep Otero el diumenge a les 7. L'equip del Baix Camp és líder amb 13 punts per davant del Cambrils Unió amb 10 i del Club Deportiu Tortosa amb 9. Jordi Fabregat, tècnic del conjunt tortosí, valora el rival. Treballarem aquesta setmana, doncs, ells tenen doncs, moltes virtuts i també, doncs, tenen, també tenen algunes eh, carències i nosaltres intentarem aprofitar-les. Eh, però bueno, serà un partit eh, en el què ells estan desahogats, més desahogats que nosaltres, de punts, que van al davant i que, i que tenen més ofici, l'equip amb més ofici pot ser de la categoria. I bueno, pues, en realitat eh, en un camp de gespa natural i tal com se va presentar no va haver tanta superioritat per part dels redis per al resultat que vam tindre a Reus. Però eh, a veure si este podem canviar la, la tònica de, de no sofrir tant i poder, a veure si som capaços de, de fer... Pues, 4 de 4, que seria molt important per al Tortosa fer 12 punts de 12, que ens donaria pues, una moral grandíssima que ara pugui aconseguir les dues places. En altres encontres d'esta jornada de playoff de Sens, l'Ampolla rebrà el Cambrils Unió el diumenge a les 4 i l'Aldeana visitarà la Canonja el diumenge a les 5. I fins a seguir l'informatiu al dia Territori Estènia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del divendres 6 de maig. Que tinguin una molt bona nit i que passen un bon cap de setmana.